La conferenciant d'avui es diu Valèria Gallart i és periodista i traductora. Es va llicenciar en Filosofia i en Literatura Comparada i Teoria de la Literatura a la Universitat de Barcelona. És diplomada a la Sorbona en Llengua i Civilització Franceses i també en reportatge d'investigació a l'Institut Nacional de l'Audiovisual de París. Com a periodista, ha treballat a la cadena de televisió França 3, a Ràdio França del Rosselló i a Ràdio Arrels de Perpinyà. I des del 2003 és redactora de cultura del diari El Punt Avui. Especialitzada en literatura i en música clàssica. Col·labora regularment amb la revista Descobrir Catalunya, la revista Òmnium d'Òmnium Cultural i amb l'Institució de les Lletres Catalanes. I com a traductora ha publicat el primer volum del cicle de, de la recerca del temps perdut de Marcel Proust, pel cantó de Swan, l'ha publicat el grup 62 i té enllestida ja a la versió del segon volum, A l'ombra de les noies en flor, i em deia que sortirà ara a primers de l'any que ve. Ens parlarà avui del Premi Nobel de Literatura, que aquest enguany ha recaigut en un escriptor xinès i la imatge del qual està projectada aquí, i jo crec que és molt d'agrair que una persona, ara que parlava amb ell abans d'entrar i m'ha demostrat que coneixia sobredíssimament el tema, una persona es prengui la molèstia de venir-nos a parlar d'escriptors de literatures que per nosaltres encara són tan desconegudes. Valèria, quan vulguis, eh? Bona tarda. Abans de parlar de la vida i de l'obra de Mu Yan, en realitat en xinès es pronuncia Mu Yan, cosa que a nosaltres ens costa molt, no? Doncs crec que és important parlar del context en el qual escriu. Doncs no se'ns ha de passar per alt que Mu Yan, de fet, és un pseudònim, ell es diu Wang Moye, i és un escriptor que és fill de la revolució cultural xinesa, i per tant ha desenvolupat la seva obra en un règim de censura. Recordem doncs, que Mao, doncs, la dictadura de Mao es va instaurar el 1949, perquè ens situem històricament. Aleshores, ha vist limitada, com molts altres escriptors, la seva llibertat d'expressió. Mu Yan, de fet, vol dir no parlis, i seria un pseudònim que li hauria recomanat la seva família, que li va recomanar prudència, perquè se'l coneixia per ser algú que li agradava molt xerrar. I justament en la conferència de recepció del Premi Nobel, el passat 7 de desembre, esmentava l'afany de la seva mare en concret perquè fos un noi callat, ja que en el poble un noi que parlés massa podia ocasionar problemes no només amb ell mateix, sinó també a tota la seva família. Estem parlant d'un moment doncs, doncs, complicat, no?, a nivell polític, si es pot dir així. Ara bé, el que comentàvem, hi ha moltes maneres de parlar i ell utilitza bàsicament els gèneres de la sàtira i la paròdia, també del realisme màgic, per poder doncs, desenvolupar una crítica. I el que està, és curiós perquè no només critica el seu poble, la Xina, i no només també el que és el Partit Comunista i el règim comunista, sinó també la condició humana en general. D'alguna manera va molt més enllà d'una cosa local per desenvolupar realment una visió molt, molt pessimista de l'home. De fet, és un autor declaradament pessimista, tant de l'home com de la història. És un premi Nobel, com dèiem, controvertit i molts escriptors de seguida van alçar la veu doncs, que s'havia comès un error perquè no era fi al règim i d'alguna manera, doncs, clar, comparat amb d'altres, com el Nobel de la Pau, no? Liu Xiaobo, que està doncs, reclòs a casa seva, o d'altres que s'han hagut d'exiliar o que directament s'enfronten doncs, amb el règim, doncs, ell ha seguit un camí més doncs, diguem-ne prudent, ha intentat contornejar aquesta censura. I fins i tot en una entrevista a la revista Time que li van fer el 2010 va defensar el costat positiu de la censura, perquè per un escriptor
Segons ell, això empeny l'autor a cenyir-se a l'estètica de la literatura. O sigui, ell intenta aquesta dificultat capgirar-la per anar més enllà i aleshores cenyir-se, no?, amb el que és la literatura com una eina també de crítica social. Ara bé, he agafat una cita també del discurs de recepció, perquè ja d'entrada, com que ell sabia que era un tema problemàtic, doncs ell va deixar molt clara quina era la seva posició. I aleshores, en el discurs, diu: quan vaig escriure les novel·les del tipus Les balades de l'ajo, és a dir, les novel·les realistes, el major problema que se'm va presentar no era que tingués por d'enfrontar-me a les obscuritats socials i criticar-les, sinó com controlar la passió ardent i la fúria per no desviar-me cap a la política ni allunyar-me de la literatura. No vull escriure una crònica dels esdeveniments socials. Un novel·lista forma part de la societat, per tant, és normal que tingui les seves pròpies opinions i idees. Tanmateix, quan està escrivint, ha de ser just, ha de respectar tots els seus personatges, igual que respecta les persones reals. Sempre que compleixi aquest requisit, la literatura pot néixer de la realitat i fins i tot superar-la. Pot preocupar-se per la política, però està damunt seu. Així veiem clarament que ell separa aquestes dues esferes i intenta això, no?, de posar la literatura i l'art com en una esfera independent i superior, si es pot dir així, perquè sembla, doncs, que d'alguna manera ell escombra cap a casa. D'altra banda, pel que fa a la censura a la Xina, cal dir que durant la revolució cultural va ser implacable i realment molts escriptors, doncs, ràpidament els empresonaven i havien d'anar molt de compte. Però d'ençà la mort de Mao, el 1976, doncs, s'ha anat relaxant i ara per ara, doncs, només queden alguns temes que són tabú, com és la revolta de Tiananmen, el Partit Comunista, i també la religió i el Tibet, que ja sabem que això, doncs, són els punts sensibles. Cal destacar també, doncs, que Mo Yan és un escriptor molt prolífic, és un escriptor que té molt d'èxit tant a la Xina com a l'estranger, ha estat molt traduït a totes les llengües, fins i tot l'anglès, que costa molt, vull dir, això no tots els escriptors ho aconsegueixen, i doncs és un autor molt popular. També ha estat traduït al català, però només aquesta obra, i justament arran de la concessió del Premi Nobel. En castellà sí que ha estat algunes de les seves novel·les més importants traduïdes, i també s'ha fet adaptacions de les seves novel·les, concretament el Zhang Yimou va fer una adaptació de Sorgo Rojo, que és una de les seves novel·les més celebrades, la primera que va fer, de fet, i això també ha ajudat molt a popularitzar-lo i a donar-lo a conèixer arreu del món. És un escriptor també molt premiat, tant al seu país com a l'estranger, de fet, ja apuntava al Nobel. És un escriptor que no és que no hagi sortit del no-res com l'any passat, no?, amb aquest poeta noruec, no?, que ningú coneixia, doncs ella d'alguna manera ja l'havien presentat i tenia l'ajuda o el seu amic, que també el Premi Nobel, el Kenzo Burue, el Premi de Literatura, el Nobel de japonès, doncs també es veu que va batallar molt perquè li donessin aquest premi. Entrem ja, doncs, a parlar de la seva biografia. Va néixer el 17 de febrer de 1955 a Gaomi, a Shandong, en el si d'una família de camperols. La mare va tenir 6 nens, però només van sobreviure 4. Ell és el més petit i aleshores té 2 germans més grans i una germana. D'alguna manera vivien tots junts en una casa. Ens hem d'imaginar, doncs, un ambient això rural bastant miserable, 14 persones vivint junts i es diu que va créixer bastant salvatge. És molt important el personatge de la mare, no?, en la seva família, perquè tot i que era una senyora, doncs, lletrada, analfabeta, tenia molt de respecte per la cultura, i sempre, doncs, l'animava molt a que seguís, doncs, per aquesta via, no?, per llegir, escriure, i fins i tot hi ha l'anècdota que quan finalment va ingressar en l'exèrcit li va regalar, doncs, la breu història de la Xina, i ell en el discurs del Premi Nobel va fer un elogi, la va homenatjar molt perquè, doncs, això de seguida va trobar en ella un recolzament, cosa que no va passar, per exemple, amb el seu germà, que va ser un dels pocs que va poder accedir a la universitat, però al principi no l'animava gaire, al contrari, no? Però al final sí, però d'alguna manera, doncs,
i el personatge aquest de la mare. El pare, tot i que havia anat només 4 anys d'escola, era considerat tot un intel·lectual en aquesta província tan rural. I el que és molt important és la figura de l'avi, perquè era una persona que li agradava molt explicar contes i era d'aquests que faules i a través d'aquestes narracions va aprendre tot el que és la història no oficial de la Xina i moltes faules que ell després reprèn a les seves obres. Era d'una família de camperols mitjans, el que passa és que era considerat ric perquè els seus avantpassats havien tingut un petit terreny, però era prou com perquè, clar, amb el règim comunista això els hi perjudiqués i fos tractat amb la manera denigrant. També recorda molt el fet que va passar gana, un tema que també va reprendre en el que és el seu discurs de recepció del Nobel. Va viure en una època, a finals dels anys 50, a principis dels 60, que va haver-hi unes onades de fam i és de les coses que el va patir molt i fins i tot es diu que va pensar, la seva vocació també per ser escriptor, potser pensava que així no li faltaria mai de menjar, no tindria mai problemes per menjar. Pel que fa a la seva formació, va abandonar l'escola molt d'hora, als 12 anys, i amb això hi ha diverses versions, perquè ell mateix a canvis dona una altra versió, que estava malalt, però pel que he llegit en una biografia, d'alguna manera va publicar un article a la revista de l'escola que qüestionava l'autoritat dels mestres i això va ser prou com perquè l'expulsessin. A canvis parla també del fet que parla com si fos un problema amb un professor en concret. I en el discurs del Premi Nobel de recepció comenta que estava molt malalt, o sigui, és d'aquests escriptors que va donant a cada moment una versió diferent. En tot cas, va començar a treballar als 12 anys amb els adults, al camp, després també va estar en una fàbrica, i als 21 anys va aconseguir ingressar a l'exèrcit, que per ell era molt important, perquè era l'única manera de poder tornar a estudiar, que a nosaltres ens sobta, perquè clar, l'exèrcit és un tema militar, però a la Xina funciona d'altra manera, i a més era un lloc que no es tenia tant en compte els orígens, és a dir, que així podia anar ascendint i per mèrits, no? Més que no per origen familiar. Als 17 anys diu que ja volia ser escriptor, no? Ho tenia molt clar, i que en una entrevista que li van fer amb un diari francès, a Libération, el 2009, va comentar que el va ajudar molt a triar aquesta via, a descobrir als 7 anys obres com Infància, de Gorky, que és un autor que li va fer entendre que es pot transferir la pròpia vida en creació. I això, com va començar a escriure a l'exèrcit, perquè també es veu que s'avorria, i aleshores va tenir un moment per començar a escriure, primer narracions, les enviava a les editorials i li tornaven, i el seu germà també li enviava, i a poc a poc va anar a intentar obrir-se camí per al món editorial. Va debutar el 1981 amb una narració, en Chun Ye Yu Fei Fei, que es traduiria per La pluja incessant en una nit d'estiu. El 1983 va publicar Música folk, que és un relat que el va permetre entrar a la universitat aquí de la Facultat d'Art de l'Exèrcit. El 1984 va publicar Un rave vermell transparent, que és també un relat que ell el recorda en el seu discurs del Premi Nobel amb molt d'afecte, perquè el protagonista és un noi que no parla en tota la novel·la, de principi i final, i clar, no parlis, no?, com ell, i que a més en un moment donat que rep una pallissa, i ell explica que ell també va ser víctima d'una pallissa perquè el consideraven que era molt, molt lleig, que era un nano molt lleig, i només per això té un punt molt autobiogràfic, no?, aquest relat, que aquest no s'ha traduït al castellà. Va ser el 1986 quan va publicar Sorgo Rojo, que realment va aconseguir un gran èxit, ja va ser, de seguida es va fer la pel·lícula, ja va començar aquí la seva carrera, va ser una mica el debut. Pel que fa a la seva obra, també per emmarcar-la, cal dir que la literatura xinesa durant la Revolució Cultural estava altament polititzada, era com a altres llocs també,
hi havia dictadura, doncs, es considerava una eina de propaganda de, doncs, de la ideologia dominant. I ell, però, o sigui, el 1976, que és quan va ingressar a l'exèrcit, és quan va morir el Mao, i va ser un moment d'obertura, es van començar a traduir moltes obres occidentals, Gabriel García Márquez, el Kafka, Kundera també, Faulkner, i aleshores va ser en aquest moment d'efervescència cultural que Moyano es va posar a escriure, i és aquí on l'hem de situar, no? En un moment en el qual, doncs, ell, doncs, tenia accés a totes aquestes obres. I justament en el discurs també va afirmar això, diu: si no hagués estat pels grans progressos i el desenvolupament de la societat xinesa durant aquells 30 anys, per l'obertura i la reforma, no existiria un escriptor com jo. Parlant d'influències, és molt important esmentar Lu Xun, que és un escriptor xinès que va viure a cavall entre el segle XIX i el XX, i és el pare està considerat el pare de la literatura moderna xinesa, i també, doncs, és un dels màxims representants del moviment del 4 de maig xinès, no? Que és un moviment que pretenia transformar la societat. Clar, imaginem-nos una Xina rural, ancorada en el passat, doncs, a finals del segle XIX, principis del XX, són una sèrie d'escriptors que volen modernitzar la Xina, volen se senten amb aquesta obligació, doncs, d'intentar transformar a través de les seves obres, doncs, la mentalitat que, segons ells, estava Confuci havia fet molt de mal, i a més, doncs, tot el tema dels emperadors també, els senyors de la guerra, i tenien aquesta voluntat de modernitzar el país. Lu Xun, a més, escrivia en llengua baigua, que és de la seva província de Zhejiang, i Moyan també ha escrit amb el seu dialecte, no? La seva llengua regional. El que passa és que en moltes traduccions no queda recollit. A grans trets direm, doncs, que els treballs ficcionals de Lu Xun es caracteritzen pel criticisme social i cultural, i creien això, que els intel·lectuals tenien l'obligació de salvar la nació i transformar la societat. Pel que fa també a les influències estrangeres, ràpidament direm Faulkner i Gabriel García Márquez. Ell els va mencionar el discurs de recepció del Premi Nobel, i bé, doncs, com ells, agafa el seu poble natal i a partir d'aquí, doncs, imagina, projecta tot el seu imaginari, i en el cas de Faulkner és el Yoknapatawpha, no, de County, i el Gabriel García Márquez a Macondo. Pel que fa, doncs, el Moyan agafa el seu Gaomi natal, que és el punt de partida per imaginar i recrear la vida del seu poble, i en una ocasió va dir que era un parc temàtic de les il·lusions perdudes. I els dos quatre punts sobre la regió de Gaomi, que és, es tracta d'una zona que està al nord-est, està tocant el Pacífic, està molt a prop de Corea i del Japó, i justament per això ha sigut escenari de les pitjors batalles durant la guerra amb els japonesos. També és una zona, doncs, que hi ha molts delinqüents i molts bandits, justament perquè és com mig fronterer, i és on va néixer el Confuci, també, que tant de mal, segons alguns, ha fet a la cultura xinesa, i també és on es fa aquest licor amb aquest cereal, el sorgo, que és de la melca, és conegut per això. Per parlar de les constants de l'obra de Moyan, doncs, direm ràpidament: una visió negativa de la història que desenvolupa en diverses de les seves novel·les, la violència, que és molt present i que és molt impactant, perquè arriba a tractar de temes com el canibalisme, que a més és recurrent en la literatura xinesa, no és només que sigui ell, sinó que Lu Xun també tractava, i també una visió feminista de la condició humana, de la condició de la dona, vull dir, que això també se li ha valorat molt, no? Que ha desenvolupat en novel·les com aquest Pechos Grandes i Grandes Pechos, Amplias Caderas, o Rana. L'estil, doncs, utilitza un llenguatge únic, és això, un riu sense constriccions, amb moltes imatges, utilitza molt els colors, els sons, també molts girs dialectals, i de vegades li han criticat que és una mica exagerat i superflu, perquè també el que fa és parodiar el discurs maoista, utilitzant frases de clichés, no? Que provenen de clichés revolucionaris, i els situa, doncs, fora de context.
El seu lema és escriure com una persona ordinària, el que comentàvem abans, no? que és algú que ha connectat molt amb els xinesos perquè ho té molt clar, no? Que és algú que vol escriure de manera planera per la gent, i això també li diferencia molt de Lu Xun, perquè Lu Xun era algú que era un intel·lectual, una persona d'èlit, no? que escrivia doncs, des d'una postura... Doncs, de... I, en canvi, ell no, i sempre ha sigut des del poble i per al poble. Passem ja a parlar de la primera novel·la de Sorgo Rojo, que és aquesta. Això és el sorgo, que és aquest tipus de cereal. A veure, la va escriure quan tenia 31 anys. Primer va sortir publicada per capítols en una revista molt important de la Xina, després es va plegar en un volum, i és la història dels seus avantpassats, dels avis, dels pares, com van patir la Guerra Civil i també la invasió japonesa. Abasta dels anys 20 fins als anys 70 del segle XX, és a dir, és realment tota una història d'una saga, i fa metaficció historiogràfica, això vol dir que agafa parts reals i ho barreja amb parts inventades, no? De fet, està narrat en primera persona, però és un narrador trampós, perquè explica coses de l'àvia i de la mare que ell no ho pot saber, no? com a narrador. Explica doncs, tota la història d'aquesta saga, amb els amors, els desamors, les guerres, els assassinats, les venjances i les peripècies sobretot de la gent del poble de Gomi per sobreviure a la invasió japonesa i també a la guerra en general, perquè com que hi havia faccions dels mateixos japonesos que estaven enfrontades, doncs, constantment tenien atacs a la d'uns, a la d'altres, o sigui, en aquest sentit la guerra està molt present. De fet, comença amb l'atac japonès de 1939 i va fent salts en el temps, és a dir, que no està explicat de manera cronològica, sinó que va fent salts i de seguida passa el que és la història de l'àvia, que és una senyora doncs, que li van envenar els peus, perquè clar, estem parlant de principis del segle XX, i la venen amb el fill d'un propietari d'una destileria, però un fill doncs, que és leprós, o sigui, a l'entrada es troba amb un panorama bastant desolador. El que passa és que quan la transporten amb el baldaquí, que això és quan comença la pel·lícula del Liang Zimu, comença així, amb el transporten a la núvia amb un baldaquí, doncs un dels transportadors es fixa en ella, es miren i tal, i aleshores l'acaba com salvant perquè assassina el leprós i el seu pare, i al final s'acaba emparellant amb ella i és tota la història a partir d'aquí neix el pare del que és el narrador. El sorgo, que és aquest cereal, és omnipresent, és molt impactant perquè sembla que tingui vida pròpia, és molt, hi ha escenes clau doncs, quan concebeixen el pare del narrador doncs, és en el camp de sorgo, quan maten la gent doncs, els ceguen els soldats com si seguessin sorgo. Hi ha un moment també que aquí ho havia posat perquè us feu la idea, diu el olor de los brotes frescos del sorgo, aplastados y quebrados, impregnaba la niebla nocturna y era de particular intensidad en el aire de la mañana. En todas partes ese sorgo lloraba con amargura. És a dir, que el personifica, no? Realment és un simbolisme. De fet, representa, és un símbol del poble xinès fort i lligat a la terra, perquè el narrador que pren més protagonisme ja cap al final és un home que és l'alter ego de l'escriptor, de fet, és un escriptor que torna al seu prop poble natal per recollir material per escriure una novel·la i es troba doncs, bé, amb una zona doncs, que ja no fan sorgo híbrid, té la sensació doncs, que tot ha anat en decadència, no? I quan veu les generacions dels seus avis que van lluitar tant, que eren valentes i tal, doncs, ell sent el que dèiem abans, no? Aquesta visió negativa de la història de que ha anat a pitjor. No? És important destacar que és el que va portar aquesta novel·la, de fet, que el tema de la guerra antijaponesa era molt corrent en la literatura xinesa, però clar, ja introdueix un matís, i és que aquí l'exèrcit comunista i les tropes del Partit Nacionalista Xinès són les pitjors, vull dir, són vistes com uns sanguinaris, i l'heroi, que és l'avi del narrador, el comandant Yu, és algú que és un bandoler, que va de part lliure, i a més és un personatge que és molt complex, perquè també és molt sanguinari, també és infidel a la dona, és algú que fa doncs, moltes barrabassades també, no? Vull dir que intenta doncs, trencar els estereotips de la literatura que es feia fins aleshores per incorporar doncs, certa complexitat psicològica. També el tema de la violència aquí apareix amb molta força, comentàvem amb aquestes escenes abans
d'infanticidis i de moments en els quals escorxen amb un home viu. És impactant, a mi em llegeixes i sembla una mica la Bíblia, no? Unes coses... Després, l'altra novel·la també important que va fer és Les balades de l'ajo, que va publicar el 1988, i aquí la violència fa referència a la que, bueno, que pateix la gent ordinària per part del Partit Comunista. O sigui, aquí no critica el que és la història dels xinesos i la guerra amb els japonesos o els sanguinaris, sinó que directament ja és un problema de xinesos contra xinesos mateixos, no? I posa en evidència també la catàstrofe provocada per l'economia dirigida. Es troben una sèrie d'agricultors d'all que clar, doncs, arran d'aquesta economia dirigida es troben amb una producció descomunal d'all, no saben què fer-ne, i al final doncs, acaben cremant un edifici del govern, són empresonats, vull dir que... I bé, també paral·lelament hi ha la història d'un amor frustrat una altra vegada, que això també és una altra de les constants que ens hem trobat en la seva obra. I d'aquí, en aquesta obra, Moyan vol despertar la consciència de que els drets bàsics dels agricultors també són violats per part del Partit Comunista. Vull dir, en aquest sentit és bastant clar, no? El panorama que pinta d'aquests doncs, agricultors que seguint doncs, aquest tipus de política doncs, no són empresonats i els seus drets tampoc són respectats. L'altra novel·la que us volia parlar és aquesta, En despechos amb xascaderes, que es veu que està inspirada en la seva mare, això ho va dir en el discurs de Premi Nobel de Literatura. I és una novel·la que va estar prohibida pel seu contingut sexual, cosa que a mi em va sorprendre molt, perquè realment no ho sembla, o sigui, no hi ha molt d'erotisme aquí dins. I també li van criticar que havia deixat malparat l'exèrcit d'alliberament popular i aleshores el van obligar a retractar-se i abandonar l'exèrcit, arran d'aquesta novel·la que la van prohibir però ràpidament va circular igualment. Vull dir que. Aquí s'ataca directament al drama del rebuig de les nenes viscudes sobretot en les zones rurals on bàsicament valoren els nens. De fet, la protagonista, la Shang Wan Lu, té 7 nenes i un nen. I clar, per això grans pits en xascaderes, no? Perquè és aquesta mare que té molts fills, torna a ser una nena doncs, que la venen de molt joveneta amb una família, també li envenen els peus, explica tot el drama de com li envenen, el dolor que li fa molt que pateix, però que la crien els tiets perquè els seus pares es moren amb un atac dels japonesos i hi ha escenes molt curioses en les quals realment la tieta li dona un escatolligo ben fort perquè és molt important que tinguis els peus els peus de lotus, no? Que li diuen aquests peus i està patint i el tiet diu no vols dir que cal lligar-li tan fort? Sí, perquè com més fort millor, realment era aquest punt, no? D'aquest suplici, pobres. I és molt curiós perquè també he agafat aquí un fragment, va tenir nenes una rere l'altra. Aleshores les nenes es diuen, per exemple, Lady, que vol dir hermano aclamado. L'altra, Lindy, que vol dir hermano acomodado. Xiangdi, hermano deseado. Pandi, hermano anticipado. Niandi, hermano querido. I Quindi, hermano buscado. O sigui, realment, les nenes directament tenen els noms del panorama. I això es comença d'una manera molt important, que és quan, amb l'escena que ella es posa de part, i està amb la sogra, que li va dient, ja pots anar resant que surti un nen. Perquè clar, ha tingut 7 nenes i ja pots anar resant. I al mateix temps hi ha una burra que es posa de part. Llavors, tota la família està concentrada amb la burra perquè és realment la prioritat, no? La burra, perquè clar. I fins i tot per la burra criden un veterinari, que és tot un luxe, i ella la deixen que ja s'ho farà, no? Ara quan veuen, clar, es veu que té un par de té bessons i un vi surten les cames, o sigui que està la cosa negra. I al final aconsegueixen que el veterinari l'atengui també amb ella i té doncs, un nen i una nena, finalment. I curiosament es salva perquè en aquell moment que està ja parint hi ha un atac dels japonesos que maten a tota la família menys la sogra i el metge japonès la salva amb ella. O sigui, atén el part, li posa una injecció perquè no hi hagi tanta hemorràgia perquè és que si no es moria. Vull dir, el veterinari només d'entrar i veure el panorama diu no, jo no vull saber res, no, d'aquesta perquè es veia la cosa negra.
És una història molt impactant d'aquesta mare que lluita per sobreviure amb tantes filles i el nen. Està narrat des del punt de vista del nen, d'aquest únic nen que té, fins i tot quan és nadó, com doncs, està tot el dia enganxat al pit de la mare, que té ja 5 anys i encara està allà amb la mare, com aclapara tota l'atenció en detriment de les germanes. I pateixen molta misèria, molta gana, fins i tot hi ha un moment que es veu obligada a vendre una filla. I ha d'anar al mercat, un mercat que hi ha especialment per això, a vendre una de les seves filles. No? I aquí també hi ha aquest punt de realisme màgic, perquè una de les filles és que es converteix en un ocell. I van la gent del poble, perquè ella doncs, sap el futur, i viu com un ocell, i menja com un ocell, una cosa així molt. Després ja el 2008 va publicar La vida y la muerte me están desgastando, que està considerada una de les seves obres més reeixides. El títol tan estrany fa referència a un vers budista. Ell no es declara especialment coneixedor del budisme ni tampoc hi adhereix especialment, però bé, en aquest cas doncs, agafa tota aquesta història de reencarnacions, d'un cicle, no? D'un home. En aquest cas el protagonista és Ximent Nao, que és un bon senyor terratinent que és injustament executat durant la reforma de 1949, i aleshores fa tot un viatge als inferns, es troba un personatge que és el Yama, el senyor Yama, que és una mica com el diable, que li deixa tornar a la terra en forma de burro i anar fent tot un cicle, fins que a poc tota la seva vanitat es va esvaint i al final pot tornar com un ésser humà, com un nen, que és el símbol aquest d'un nen que torna a ser innocent. Però en aquest cas, clar, el tema és la violència, una altra vegada, però la violència revolucionària, és a dir, la violència que exercien el Partit Comunista contra els antics amos, els antics terratinents, els antics propietaris, que això també era un tema, un leitmotiv, i molt explotat a la literatura xinesa, però ella aquí introdueix justament, ho posa en qüestió, vull dir, per ell no es pot legitimar aquest tipus de violència, perquè el protagonista està el mostra doncs, com algú que és una bona persona, realment, que l'executen, i aquesta arbitrarietat d'aquesta violència a tort i a dret doncs, que moltes vegades s'emporta per davant gent que no hauria. No? I també doncs, això ridiculitza i assenyala l'absurditat d'aquesta classe de lluita i posa en dubte categories com poble i enemic, que són tan capdals, no? en tota la ideologia comunista. Sandalwood Punishment, que es traduiria per al Suplici de Sandal, és una novel·la que va publicar el 2001, aquesta no l'he portat, i va ser una novel·la que va ser molt controvertida per les escenes de violència que hi havia. Està ambientada a principis del segle XX, quan els alemanys construïen el ferrocarril de la província de Shandong. També es donava la rebel·lia dels bòxers, que eren uns que anaven contra de la influència d'Occident a la Xina, s'intentaven oposar això. I també hi havia doncs, els atacs a Pequín, o sigui, era un moment realment de molt moviment també doncs, això de guerra, de combats i de lluita. No? La història se centra en una tortura imaginària, que és la tortura del sàndal, que consisteix en empalar una persona i posar-li doncs, bueno, un tros de fusta de sàndal fins a l'espatlla i mantenir-la viva quan més temps millor. En aquest cas denuncia els horrors de la guerra també, però ja no comessos pels japonesos ni tampoc pels poders comunistes, com hem vist a les novel·les anteriors, sinó els xinesos contra els seus propis compatriotes, perquè aquí el torturador, el personatge del Zhao Jia, és un butxí inventor d'aquest tipus de tortura que és imaginària, eh? O sigui, no existeix, vull dir, és per la novel·la. Ho dic perquè vaig buscar ràpidament i dic no, això no, ja va comentar. Doncs aquest torturador doncs, és algú que troba plaer fins i tot no? en aquest tipus de tortura i realment doncs, li... En canvi a Sorgo Rojo, que també hi ha escenes de tortura, bueno, això en el cas de que han de degollar un home i el torturador, doncs, que és un xinès, clar, ho fa sota la pressió dels japonesos que l'obliguen no? a descorxar un home i s'acaba tornant boig. En el cas de Sorgo Rojo, en canvi aquí, bueno, en el suplici del sàndal, doncs el torturador hi pren gust, no? Sembla que li agrada. No? També hi ha una escena de desmembrament d'una prostituta que també va ser molt... Bueno, de fet el van acusar de malalt quan va sortir aquest llibre de pervertit, o sigui, ningú entenia com pot ser que arribés a aquests extrems de violència i d'aquesta crueltat, no? I clar, es va parlar molt, va fer moltes entrevistes,
i en una de les quals ell justificava que ell no volia promoure la violència, perquè a més va ser molt criticat però molt venut, va ser d'aquests llibres que en poc temps es van vendre molts exemplars. Doncs ell va justificar, de fet, que era una sàtira del mal, no? que intentava mostrar el costat fosc de l'home, que és el que dèiem al principi, no? També fer una crítica d'aquest costat fosc violent, no? I sobretot dels xinesos, que ja sabem que són famosos per l'art de la tortura, no? Vull dir que és un poble que a més ja ha destacat en aquest sentit. El 2013 va publicar... No, el 2010 abans va publicar Rana, aquesta ja va tenir més bona acollida, perquè a més parlava de la política de fill únic, ja ataca més temes més contemporanis, ja deixa una mica més els temes històrics i tal, doncs per afrontar-se a un tema més actual, perquè bueno, el tema de la política de fill únic es va posar en marxa a finals dels anys 70 i també tracta de les penalitats de la dona sota aquesta política. De fet, es va... La personatge central, que és la llevadora Wan Qin, està inspirada en la pròpia tieta del Mo Yan, que això ho fa sovint, de transposar personatges reals, de barrejar-los, que era llevadora, de fet, el va ajudar a néixer ell mateix, i comentava en una entrevista també que no mai havia tractat aquest tema amb la seva tieta, perquè s'imaginava doncs, que li voldria. No? I bé, doncs, en aquest cas... L'objectiu era, com ell mateix va dir, que mostrar que de totes les coses del món la més important és la vida. O sigui, que pren posició clarament contra aquesta política que ara es veu que ja no està tan... Després també, arran d'aquesta obra va fer una sèrie de reflexions que trobo força interessants perquè parla també de la literatura en general. Sí, diu, com les anteriors novel·les, parlant d'aquesta de Rana, diu, com a novel·lista llenço els meus personatges en el rompent de les onades del conflicte, on lluiten en el fons de les seves ànimes. Diu, m'agrada crear un laboratori de les ànimes humanes, un entorn especial en què rarament ens hi trobem en la vida real. Sobre el tema del feminisme, Mo Yan assumeix que admira i respecta molt les dones. Per a l'escriptor xinès, però, han demostrat que al llarg de la història han sigut més valentes que els homes. Aquí moltes estan, bueno, sobretot aquesta gran despitxa i amples caderes, doncs àmplies caderes és com un homenatge a, no?, la dona, perquè és un pilar. I admet per això que clar, el seu límit és ser un home, d'alguna manera. No? I també parlant de la violència, volia esmentar-vos el que comentàvem abans de la plaça Tiananmen, que ell ho tracta en una de les seves novel·les, que es diu La República del Vino, que en aquesta novel·la que va publicar el 1992 va fins a l'extrem de fer aparèixer uns pares que venen el seu nadó com a carn humana. Això, el tema del canibalisme és molt present en la literatura xinesa, eh? No és que sigui ell l'únic, sinó que hi ha el Lu Xun, hi ha d'altres que ho han tractat. I ell doncs, bé, també va ser molt impactant, no? Com t'has tret això, una cosa més cruel... I es veu que va tenir la idea de fer aquesta novel·la mesos després de la revolta dels incidents de la plaça de Tiananmen el 4 de juny i ell, doncs, bueno, que ja sabem que estudiants i treballadors van perdre la seva vida per demanar una mica de democràcia. No? I aleshores en aquest cas la sang d'aquest bebè que es ven vindria a ser doncs, com clar, el propi poble, no? És a dir, uns pares que maten els seus propis fills. No? O sigui, sempre amb una alegoria molt agafada pels pèls, però vull dir que ell, en aquest sentit, doncs, critica aquest esdeveniment, aquesta revolta. I ja per acabar, hi ha la novel·la Canvis. Aquesta és una bona obra per entrar en el que és la seva vida i fa com un repàs de la seva infància, de la seva joventut, de com doncs, a l'escola tots els millors llocs i els tenien, estaven reservats pels fills dels del Partit Comunista. I ell, doncs, com que era d'una família, que era una família pobra, però eren terratinents, doncs, tenia un tracte denigrant, també com comença quan entra a l'exèrcit, als 21 anys, algunes anècdotes de quan comença a escriure, quan finalment publica Sor Rojo i té tant d'èxit, que van a filmar la pel·lícula Gaomi, també, al seu poble natal. I aleshores, clar, es diu Canvis perquè... En el fons és una manera de repassar el que fa sempre, no? La història xinesa dels últims anys. I aquí Canvis,
aquí també he agafat un parell de cites, perquè diu està parlant de la primera vegada que va a Pequín, clar, el primer que fan és anar a visitar el mausoleu de Mao, i diu això, diu, el primer que van fer va ser anar fins a la plaça de Tiananmen i fer cua perquè ens fessin una foto. Després van tornar a fer cua per entrar al mausoleu de Mao Tse-tung, on van contemplar amb reverència les despulles del president Mao. Mentre observava atentament el president Mao estirat dins l'urna de vidre, em va venir a la memòria aquella sensació de cataclisme de quan, 2 anys enrere, ens havia arribat la primera notícia de la seva mort. Llavors vaig prendre consciència que en aquest món, en realitat, no hi ha divinitats. En el passat, ni en somnis ens hauríem imaginat que el president Mao es podria morir. Però sí que ho va fer. Pensàvem que, si el president Mao es moria, la Xina s'acabaria. Però feia 2 anys que havia mort i la Xina no solament no s'havia acabat, sinó que, de fet, de mica en mica començava a prosperar. Després també parla de com van canviant, també mica en mica, la fesomia de les ciutats. Diu, 2 anys abans, al voltant de l'estació, només es podia comprar menjar al restaurant estatal, on t'atenien de la manera més desagradable. 2 anys després, tots aquells establiments privats ja competien entre ells. I pocs anys després, l'economia privada passaria a créixer com el bambú després d'una pluja de primavera, i ja n'hi hauria per tot arreu. Les botigues, cooperatives i restaurants estatals, en canvi, van acabar plegant l'un rere l'altre. O sigui, de fet, és això, utilitzar l'excusa per parlar de la seva vida per veure com ha anat canviant. I aleshores, al final, parla de... fa una crítica, però sembla com molt subtil, no?, del tema de la corrupció, perquè es troba que ja quan hi és un escriptor doncs, conegut i ja doncs, està bueno, és jurat, és membre d'un jurat, d'un tribunal que ha de decidir quins nens agafaran per un grup infantil de Mao Qian, que és una mena de teatre que fan a la seva... És una cosa molt, una cosa molt minoritària, però t'he deixat un poder, no?, un petit poder doncs, com a membre d'aquest jurat, i es troba doncs, una antiga companya de classe que li ve a demanar que a veure que, si us plau, que a veure si pot agafar la seva filla, no?, que pot seleccionar la seva filla perquè perquè pugui integrar doncs, aquest grup i tal, no? I aleshores estan parlant, diu, escolta, em va dir llavors, això d'avui, ja sé com van aquestes coses, gràcies per tot, company. De la bossa em va treure un sobre i va continuar, aquí hi ha 10.000 yuans, espero que sigui suficient. I convida el director Lu i tota aquesta gent a una copa de vi de part meva. Vaig rumiar-me un moment, al final vaig dir, va bé, companya, segur que serà suficient. Sí, és aquest punt també d'escriptor escèptic que ell mateix està dins la roda i que no es pot escapar, no? Vull dir, com una cosa. Ha publicat Pou ara, que surt el 2013, que passa és que sabem molt poca cosa perquè encara és molt recent, però vaja, amb una ressenya d'una revista anglesa ja parlant doncs, que és una novel·la de l'Iran, que va d'un monjo vell que escolta les confessions d'un de més jove, també una història de depravació de violència. I bé, que l'han comparat amb el Günter Grass i amb el Gombrowicz, no?, pel to. El jurat del Premi Nobel va dir doncs, que quan van justificar o argumentar perquè li havien donat el premi, que va dir que Mo Yan mostra amb els seus contes populars d'un realisme al·lucinatori la història actual de la Xina contemporània. Doncs bé, és el que dèiem al principi, que és un escriptor que en un principi no parla, no és prou crític, però finalment a través de totes les seves obres, a través d'aquest gènere de la paròdia i la sàtira, doncs diu moltes coses, no? Bueno, moltes gràcies per la vostra atenció.